2 de 9 en Folre i Manilles dels Castellers de Vilafranca en aquesta tercera ronda. És l'obertura de la tercera ronda de la Diada Castellera de Tots Sants 2022. I després, ja ho sabeu, Xiquets de Tarragona i Capgrossos de Mataró. Pujaran terços. Això és allò que us dèiem abans de l'èxit. A Vilafranca és torre de nou amb Folre i Manilles. Vilafranca, la zona de Tarragona, i tot el que és el Gran Penedès. Sí, correcte. Jo ara per centrar-me en la colla local, en aquest cas. I a la zona de Tarragona, per exemple, li direm, o del camp de Tarragona, li direm 2 de nou amb Folre i Manilles. I aquest és en Sis Comaneta, el cap de colla dels Castellers de Vilafranca. Que anem a veure com pot reconduir una mica la diada, perquè li toca reconduir ara aquesta diada castellera. Insistim, intent desmuntat de 3 de 10 en Folre i Manilles. Primera ronda, segona ronda, 3 de 10 en Folre i Manilles carregat. Ara, 2 de 9 en Folre i Manilles. Després d'un intent, ens esperàvem més, ho hem de dir així, ens esperàvem més d'aquest pilar de 9 en Folre i Manilles i puntats. Pujan quarts, i ara s'haurà d'acabar de configurar les manilles d'aquest castell. I pujaran 15 i hauran de decidir si el tiren amunt o no en l'inici de la tercera ronda de la diada. I es fa el silenci una altra vegada a la plaça de la Vila, de Vilafranca del Penedès. Bé, Dani, vinga, va, arrenquem, som-hi! No s'ho pensen massa els castellers de Vilafranca amb el 2 de 9 en Folre i Manilles o torre de 9 en Folre i Manilles. Després de desmuntar el peu del pilar de 9 en Folre, Manilles i puntals, en aquesta tercera ronda van amb el 2 de 9 en Folre i Manilles o torre de 9 en Folre i Manilles, que aquesta temporada ja han descarregat dues vegades i han carregat dues vegades més amb el 6 Comaneta, el cap de colla que va marcant el ritme a l'hora que han d'anar pujant els castellers. Quarts, quins, sisenes, dosos. Ara entren dosos d'aquest 2 de 9 en Folre i Manilles, d'aquesta torre de 9 en Folre i Manilles, dosos ja que s'acaben de situar. I ha arrencat també la cassoleta i l'enxaneta dels castellers de Vilafranca. Cassoleta i enxaneta que comença a remuntar. I veieu la cassoleta mirant cap a l'Ajuntament. I ara arrenca l'enxaneta dels castellers de Vilafranca per buscar de coronar aquest 2 de 9 en Folre i Manilles. A punt d'arribar la cassoleta a la seva posició. Aquí la teniu. Remunta ja el pis de dosos. Busquen cavalcar-se per llançar peu i peu sobre les espatlles dels dosos. Aguanta prou bé aquesta torre de nou amb Folre i Manilles dels castellers de Vilafranca. Ja tenim la cassoleta col·locada, només queda l'enxaneta a punt d'arribar-hi. Estan treballant al límit, aquest tronc del castell, a punt de coronar-lo. Ja el tenen carregat, sí! 2 de 9 en Folre i Manilles, treballat, treballat, quarts, quins, mireu com treballen, sortida de l'enxaneta, com treballen les manilles, com treballen el 2 de 9 en Folre i Manilles, com el gestionen, sortida ja de la canalleta més petita, enxaneta i cassoleta gairebé fora, ara sortiran els dosos, com treballen, quin treball, titani, espectacular, quin domini, compte que s'enfonsen una miqueta, gairebé, però estan treballant al límit, el desgast, el cansament, però el descarreguen. 2 de 9 en Folre i Manilles, torre de 9 en Folre i Manilles, castellers de Vilafranca descarregada, però amb un treball titànic, extraordinari, brutal, espectacular, del peu d'aquest castell i dels quarts. Mireu com es bufeguen, com han treballat aquesta estructura. Exhibició del tronc per defensar aquest castell que ho ha hagut de donar tot perquè no acabés caient. Mèrit també Folre i Manilles, caràcter verd per descarregar aquesta torre de nou en aquest moment tan complicat.